Us heu preguntat alguna vegada per què els nens pràcticament acabats de néixer, ja tenen com una mena d'instint patumaire, que quan senten la música, quan senten el bullici, ja realment es transformen? Sí, ja sé que molts em direu, home, a veure, això ja ho han sentit des de casa des del dia que van arribar, i per tant, doncs, d'acord, això pot ser un motiu, però jo també he pensat moltes vegades que també hi ha alguna cosa d'ADN patumaire, alguna cosa també genètica aquí, no? I és una miqueta el que us volíem parlar avui, d'aquestes patums de barri que es van fer a principis del segle XX i concretament us volem parlar també de la patum de la Pietat, que va ser de les últimes que va començar, concretament l'any 62. Diuen els creadors, entre ells el gran Miquel Moya i també els seus amics, crec que el 59-60 ja sortien aquí a la plaça a fer això, la seva pròpia patum. De fet, jo diria que aquestes patums de barri primer parlaria de les patums domèstiques, perquè estic gairebé convençut que a totes les cases berguedanes que hi ha nens hi ha patum. És a dir, que hi ha pràcticament tantes patums com nens hi ha, no solament a Berga, sinó m'atreviria a dir que al Berguedà. Aquest any és un any de no patum, no s'ha pogut fer patum, doncs evidentment ni a la Pietat, ni es podrà fer a la plaça, ni tampoc es podrà fer en els llocs habitualment que es feia. I aquest any, a més, una patum, la de la Pietat, que és molt sentida perquè d'alguna manera hauria estat la primera patum sense una de les grans ànimes d'aquesta patum de la Pietat, almenys aquests últims anys, com era l'Àngel, l'estimadíssim Àngel Manovens. També voldríem fer, o que, si més no, aquesta miqueta de pinzellada històrica fos també un petit homenatge a l'Àngel Manovens. Ell va ser un dels artífecs, tot i que segurament es va apuntar una miqueta més tard, però va ser un dels grans artífecs, jo crec que era l'ànima ara, no solament de la patum de la Pietat, sinó de tot el barri, pràcticament, no? I, com dèiem, es va començar l'any 62, res, amb un esclop i una espardenya, que es diu vulgarment, és aquella creativitat pràcticament infantil, no? Es va anar engrandint fins que va arribar a fer-se el primer salt de plens, sí, tal com ho sentiu, el primer salt de plens, amb els fuets de la patum, amb les caretes de la patum i amb tot lo de la patum de la plaça de Sant Pere. D'això fa 43 anys. Mireu, va ser el 29 de maig de l'any 1977. I el 77 es va fer. Van saltar exactament 2 plens aquí en aquesta plaça. Qui va tenir l'honor de saltar aquests primers plens de la Pietat? Mireu, un va ser en Lluís Villegas i Clotet, el fill precisament del bastidor, i l'altre va ser qui ara us parla, i que s'està adreçant a tots vosaltres. Va ser realment molt emotiu. On ens vam vestir? Mireu, ens vam vestir precisament al garatge de l'Àngel. Ho recordo com si fos avui. L'Àngel, generós com sempre, ens va deixar, evidentment, ell i la seva família, al garatge on ens vam vestir i que durant anys i panys han continuat vestint-se els plens. És patum de barri, pels nens del barri, però pels nens de tot Berga, de tot el Berguedà. Vull dir, sense excloure absolutament a ningú, que penso que és un dels detalls també molt bonics i molt lloables també d'aquesta patum, no? I res, només desitjar-li llarga vida a la patum de Berga, per suposar, però també a la patum de la Pietat. I ara, recordant a l'Àngel precisament, aquells versos que estan dedicats a un altre àngel, l'Àngel Guimerà, però que penso que ens hi lliguen perfectament aquí, i que van per tu, Àngel, que diuen: no solament el barri plora pel teu decés, sinó que també plora tot el poble sencer. Estimeu a l'Àngel, sense cap recel, perquè l'Àngel de la terra ja el tenim al cel. Per tu, Àngel, de part de la teva família, dels teus amics, dels patumaires i de tots els berguedans.